L'Hospital de Calella ha incorporat aquest mes de juny una ressonància magnètica i és el primer equip de ressonància del qual disposa el centre. Incorpora eines d'intel·ligència artificial que permeten obtenir unes imatges amb més resolució i també de forma més ràpida, el que fa que l'experiència del pacient, en alguns casos degut a la reducció del temps, sigui més satisfactòria. Representa un salt qualitatiu molt important pel centre i també per la nostra població, que té un espai més ampli i té la possibilitat d'escoltar música mentre s'està fent l'exploració. Ja tenim pacients que ens han volgut destacar que el fet d'haver pogut escoltar música i l'espai ampli se'ls ha fet més amena l'estada a dintre de la màquina. Volia fer un agraïment a tots els departaments de la corporació que han fet possible que tinguem aquest equip en funcionament.